va creuar la plaça de l'hospital, que tenia, si fa no fa, les dimensions d'un camp de futbol, seguint l'estela de l'ambulància. Quan va ser al mig de la plaça, es va girar per mirar l'edifici on acabava de deixar el seu primer fill, aquella criatura que estava a punt de morir-se. Era un edifici enorme i imponent com una fortalesa. Dins aquella baluerna immensa, en la claror viva del sol de principi d'estiu, aquell nadó que gemegava lleument amb la seva boqueta de color rosa perla, no era sinó un granet de sorra. En Bird va pensar que l'endemà, quan tornés, es perdria en el laberint d'aquella fortalesa moderna. No seria capaç de trobar el seu fill mort, o potser moribund. Aquell pensament el va allunyar una mica més de la desgràcia. Va travessar la porta principal de l'hospital a grans gambades i va sortir al carrer.